La sala gran del Teatre Cursal es va omplir divendres al vespre en el concert d'Electro Bacassis, la nova producció de l'orquestra Camerata Bacassis, que es va estrenar a Manresa amb motiu de la celebració dels 10 anys de la formació, nascuda a la Catalunya Central. Allunyant-se dels tòpics d'una típica orquestra de música clàssica, la Camerata Bacassis aposta per trencar totes les barreres, i és per això que va oferir un gran espectacle amb els temes de més èxit, els grans hits dels últims 50 anys, Electro Bacassis. Des de temes d'ABBA passant pel rock català, un YMCA, o fins a músiques dels DJ més actuals, com Avicii o David Guetta, entre molts altres. Una trentena de músics i el DJ RZ, acompanyats amb projeccions audiovisuals i jocs de llums, van fer gaudir al públic i aixecar-se de la butaca per ballar i cantar. A mi m'agrada molt dir que serà una simbiosi explosiva, no? Que bueno, barregem un DJ, l'RZ, la Camerata Bacassis, que és una orquestra en teoria que és clàssica de corda, no? Però és una fusió, bueno, simbiosi, fusió explosiva, i a més hi sumem la Marta Aguilera, una cantant, i bé, jo crec que és un equip que s'ha format una simbiosi que jo crec que la gent, jo crec que no s'ho espera la gent quan vinguin. Es poden fer una petita idea del més o menys el que veuran, perquè clar, sabem, orquestra, DJ i tal, sí, però jo crec que s'emportarà sorpreses la gent que vingui. El concert també va comptar amb la cantant Maria Aguilera, que amb la seva dolça veu, potent i plena d'emotivitat, va fer posar els pèls de punta als espectadors. Electro Bacassis, creada i produïda per Camerata Bacassis, compta amb el director musical titular de la formació, Jordi Coll, i amb la producció musical i els arranjaments creats per l'ocasió del jove Guillem Vilar. De moment estic encantadíssim amb com ha anat tot plegat, perquè la sensació de feina ben feta és molt gran, i a més hi podem sumar que l'equip de treball ha sigut molt, molt positiu en tot moment. No hi ha hagut cap moment ni d'estrès ni de ai, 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 que això no ho farem. No, al contrari, s'ha anat construint molt bé, amb uns bons fonaments, i mica en mica hem anat veient com tot plegat, no? s'anava construint, s'anava pujant, no? I jo crec que ara estem ja quasi bé veient la punta de l'iceberg o la cirereta del pastís, una miqueta. La Camerata Bacassis és una orquestra de cambra fundada l'any 2011 i formada per més d'una vintena de músics de la Catalunya Central.